En el partit de la setmana destaquem l'encontre d'handbol de la categoria prebenjamí mixt que enfrontava els equips de l'Escola Arenal de Llevant A de Poblenou i el Club d'handbol Claret Gràcia A. Un maig que correspon a la novena jornada de la segona fase de la Lliga Regular del CEP. El partit va ser xiulat pel tutor de joc David Martínez. L'equip local es va emportar la victòria a casa seva per 34-27, sumant els 3 punts a la classificació general i situant-se en sisena posició. L'Arenal de Llevant va superar així un Claret situat en tercera posició. Un maig elèctric en tot moment, on els locals van tenir el domini exclusiu del marcador. Els més petits de l'Arenal iniciaven l'encontre amb força en el primer període. El conjunt local aconseguia marcar fins a 7 gols, mentre que el Claret en feia 4. En el segon parcial, el Claret de Gràcia es posava les piles i intentava atrapar els locals. Ho feia marcant fins a 11 gols, però tot i això no era suficient. Els de Llevant marxaven al descans amb diferència de 2 gols, 17-15. En els dos últims temps, l'Arenal treballava i consolidava la seva victòria. El tercer temps s'aturava amb un 25-22 i en el quart i definitiu joc, l'Arenal de Llevant sentenciava el partit amb una diferència de 7 punts. Sens dubte, un encontre de màxima intensitat, on tot i això es van respectar en tot moment els valors de l'esport net i es van aplicar els coneixements apresos durant el curs, tal i com ho certifiquen els tècnics d'ambdós equips. Bé, el partit ha estat bé, els jugadors pues, han jugat bastant intensos. Sí que és veritat que han fet jugades molt individuals, però bé, ha sigut un partit molt, molt igualat. Ens han anat en un parell de jugades, sap que és el porter que ens han robat, però bé, jo crec que seguirem treballant, esforç. Bastanta defensa necessitem i el partit en general molt igualat. Doncs la veritat és que avui ha sigut un partit molt bo, hem començat molt bé i aquesta setmana hem estat practicant molt la defensa i avui la veritat és que han defensat molt bé. També és veritat que ens ha costat aquestes últimes setmanes arrencar amb atac, però també ho hem treballat molt bé i ha sortit al final molt bé, així que ha sigut un partit molt complet. I és el que els he dit, al final és treballar dia rere dia, al final el marcador tampoc és una cosa molt rellevant, l'important és que participin, s'ho passin bé i avui és el que han fet. I que hem defensat molt bé, atacar, el porter ens l'ha passat i hem marcat molts gols. 3x3, no! 3x3, no! 3x3!